El rei, la reina i les seves dues filles es presenten al públic. Una de les famílies es presenta als espectadors. I aquí, els pagesos del poble. La família que té la gallina del poble es presenta. I la família amb el seu xai també es presenta. Una vegada, fa molt i molt de temps, en un poble molt petit, anomenat Sant Julià de Vilatorta, hi havia un castell molt i molt gran. Aquí hi vivien el rei, anomenat Frederic, la reina Ermessenda, i les seves precioses filles, la bonica Elisenda, i la seva germana gran, la dolça Leonor. En aquell poble vivien al camp, treballaven la terra, cuidaven el ramat i les gallines, però no eren gaire feliços. Sabeu què els passava? Escolteu! Molt a prop d'allà, amagat en la seva cova, hi vivia un drac molt perillós. Era un monstre ferotge i terrible, que podia caminar, volar i nedar. Era llarg, tot ell de color verd, amb un cap molt gros, i tenia un pilot de potes. Era com aquest. Per tots aquells paratges hi regnava el terror més profund. El drac sempre tenia gana, i per tenir-lo tranquil, el poble li donava cada dia un animal per sopar. Així els deixava tranquils. Ell se'ls anava menjant tots. Una gallina... un xai, un altre xai, ostres, s'han acabat els animals, què faran ara la gent del poble? Van avisar a tots els cavallers que coneixien. En van trobar quatre, però cap era prou valent. El primer cavaller no va poder matar-lo. Després van venir dos cavallers d'arreu del món, però tampoc el van poder matar. Ja no sabien què més fer. Llavors es van reunir tots a la plaça Major amb els seus reis i varen decidir que a partir d'ara li donarien cada dia un nen per sopar perquè no passés gana i els deixés tranquils. Que tristos que estaven! A la bèstia li devien agradar els nens perquè va deixar de fer malifetes per aquelles terres. Un nen... una nena, dues germanes,
un infant. Ostres, el dia que feia 5, li va jugar la princesa Elisenda. Oh, no! Tothom plorava, en Frederic el rei, l'Ermessenda la reina, la dolça Leonora i tota la gent del poble. La bonica Elisenda havia d'anar a trobar el drac. Ella que era tan simpàtica, amable, bonica i elegant. Ella que tenia el cor robat a tots els pagesos del poble. Però el rei, molt trist, va ser molt just. Va considerar que la seva filla era com qualsevol altra. Si li havia tocat, aniria a trobar el drac. I així ho va fer. La princeseta va sortir del castell, acompanyada de la seva germana, per trobar-se amb la bèstia. Mentre tot el poble la mirava desconsolat i molt trist. Elles van començar a caminar, a poc a poc, cap al cau del drac, a poc a poc, a poc a poc. Pel camí va sentir un soroll. Mirant cap al fons, va veure un cavall blanc que venia galopant. A sobre hi anava un jove cavaller. Semblava el cavaller més valent que ell havia vist mai. Ella volia que el cavaller fos menjat pel drac, que morís com els altres i el volia fer marxar. Però aquest, que es deia Jordi, no va marxar de cap manera. Volia matar el drac, protegir la princesa i alliberar tot el poble d'aquella fera. De cop i volta va sortir la bèstia. Quina por! Va començar una gran lluita. Fins que el cavaller va clavar la seva llança a la terrible fera. I així la va ferir molt greument. I li va fer perdre tota la seva ràbia. Sant Jordi va lligar el drac ferit pel coll. I el va fer a la princesa perquè ella mateixa el portés cap al poble. El monstre va seguir la princesa ben mansoll fins al mig de la plaça. Tota la gent del poble que havien vist des de lluny la baralla i ja esperaven amb els braços oberts la princesa i l'agosarat cavaller, varen estomacar de valent el drac, que va morir allà mateix. De cop, de la sang del drac, en va néixer molt ràpidament un roser, amb les rodes més vermelles que la princesa hagués vist mai. El jove cavaller, Sant Jordi, va tallar una rosa i la va oferir a la princesa. Quina alegria! Tot el poble cantava i ballava i picava de mans. Visca, visca! El rei volia que el cavaller es casés amb la princesa, però aquest li va dir que no, que ell vivia molt lluny i que havia de marxar. Molt lentament va fer un petó a la mà de la princesa. Va saludar tot el poble i va marxar en el seu cavall blanc. Adéu, adéu, adéu. El rei, la reina i la princesa van marxar cap al seu castell i van ser molt feliços i van menjar anissos. Tot plorant va ser lliurada a les urpes d'aquell drac.